El Port de Tarragona obre una línia regular amb Brasil pel transport del mineral de ferro. Serà el substitut del carbó i es podria convertir en el tercer tràfic més important de l'enclavament tarragoní. El mineral de ferro és un material molt utilitzat per la indústria per produir acer. Apareixen restes arqueològiques a la zona on s'havien de construir les bases per solucionar les inundacions del barri marítim d'Altafulla. L'Ajuntament treballa amb alternatives com allargar la rasa que fa arribar l'aigua de la pluja fins a la platja. Anirem fins a Poblet, on s'ultimen els preparatius per la reunió que el Govern de la Generalitat hi celebrarà demà i dissabte. Parlarem amb els responsables de l'hostatgeria on s'allotjaran. La majoria de les reunions es faran a l'Arxiu Terradelles. Arrenca el FIT, el Festival de Noves Dramatúrgies, amb 13 propostes fins dissabte i apostant enguany per la presència al carrer, amb propostes musicals com les que ja es van poder veure ahir a la nit al Passeig de les Palmeres. I en esports, el CBT llança una campanya per arribar als 1.500 socis, 300 més que els que té actualment. Els abonaments van dels 80 euros als 130. La temporada de la segona FEB arrenca a l'octubre. Són els titulars més destacats d'aquest dijous. Benvinguts, benvingudes al Notícies 12. Comencem. El Port de Tarragona aposta pel mineral de ferro com a substitut del tràfic de carbó que ha anat a menys els darrers anys. Ja s'ha posat en marxa una línia regular amb el Brasil, des d'on s'extreu aquest element. En un futur podria convertir-se en una de les mercaderies més importants en el global d'operacions del port. El mineral de ferro es destina a la producció de l'acer i és una matèria primera demanada per la indústria, sobretot als àmbits de la construcció, l'automoció i la fabricació de maquinària. El mineral de ferro podria convertir-se en el tercer tràfic del port si es consolida la nova ruta amb el Brasil. Les projeccions de futur apunten a unes quantitats només superades pels productes energètics i els agroalimentaris. De moment només ha arribat a Tarragona la primera descàrrega de 113.000 tones, però n'arribaran més de forma regular gràcies a l'acord de l'empresa minera Vale i l'estibadora Euroports. Les operacions es faran al moll de Catalunya, que fins ara ha acollit el carbó. La idea, però, és que progressivament el mineral de ferro el substitueixi. Tiene visos de continuar y de crecer hasta niveles de poder llegar a ser el sustituto del carbón en cuanto a ubicación, porque están en la misma terminal, y en cuanto a volúmenes. Tot i que la crisi energètica per la guerra a Ucraïna va provocar un repunt en l'arribada de carbó a Tarragona, el cert és que aquest tràfic s'ha reduït en les darreres dècades. Si el 2014 es van moure gairebé 4,5 milions de tones de carbó i coc de petroli, l'any passat no es va arribar al 1,5 milió. Havia estat fins i tot força per sobre en volum, però les limitacions d'Europa han fet disminuir aquesta mercaderia dedicada a la producció d'energia elèctrica pels seus efectes contaminants. Així doncs, el port es decanta per afavorir l'arribada d'un producte amb menys externalitats negatives. És una matèria prima que és altament demandada per diverses indústries, com pot ser la construcció, l'automoció, i, a més, té una gran propietat que és altament reciclable, és a dir, que pese que se puede reutilizar muchísimas veces porque no pierde ninguno de sus principios básicos y por lo tanto lo hace muy atractivo para todo lo que es el sector empresarial, industrial, ya que reduce la necesidad de adquirir nuevas materias primas. El port penja una doble etiqueta al nou tràfic de mineral de ferro. Per un costat el bateja com a important per les tones que pot arribar a moure i de l'altre s'emmarca dins la línia estratègica per la sostenibilitat de l'autoritat portuària. L'altra notícia del dia ens porta fins a l'Alt Camp, on un home ha intentat matar el company de la seva exdona. Els Mossos d'Esquadra han detingut aquesta matinada l'home a Vila-rodona com a presumpte autor d'una temptativa d'homicidi. L'individu hauria intentat matar el company sentimental de la seva exparella, que ha resultat ferit de gravetat. El detingut de 32 anys l'hauria disparat a través de la finestra de casa on vivia la víctima, Aiguamúrcia. La policia catalana ha rebut l'avís a quarts de dues de la matinada i ha activat un dispositiu de tancament de l'Alt Camp per localitzar el presumpte autor. Finalment, cap a quarts de cinc de la matinada, els Mossos han pogut detenir l'home per un delicte de temptativa d'homicidi.
A partir de demà, el govern de Salvador Illa s'instal·larà al monestir de Poblet per definir el full de ruta per als propers 4 anys. Ens hem acostat avui fins al monestir l'hostatgeria, on s'allotjaran el president i tots els consellers. Tot està a punt. Els preparatius per rebre el nou govern de Salvador i el monestir de Poblet ja són palpables de menys de 24 hores de les reunions. Demà i dissabte, el nou executiu ocuparà els espais del recinte per traçar el full de ruta dels pròxims 4 anys. Les principals reunions es duran a terme a l'arxiu Terradelles, un espai envoltat de simbolisme. També s'ha reservat l'hostatgeria de Poblet, que acollirà tota la part protocolària i una 50ena d'implicats. Allà faran nit els membres del nou govern, dinaran i passaran les hores de descans. Aquesta és l'habitació del president, on ja està tot preparat seguint els protocols indicats. Li hem assignat l'habitació que se'ns ha indicat. Nosaltres hem passat la disponibilitat que teníem d'habitacions i ens han dit que aquesta serà pel president i nosaltres ho hem fet tal com ens han dit. Des de l'hostatgeria afirmen que ha sigut un repte poder encabir un esdeveniment d'aquestes característiques amb tan poc marge de temps, tot i estar habituats a grups de gran format. S'han juntat diversos factors, les dates i una mica el factor sort, perquè al fer-ho a última hora depens de que l'ocupació estigui en el punt que té que estar per poder encabir un event d'aquestes característiques. Nosaltres ja els hi vam dir que amb el poc temps que teníem no podíem anul·lar cap reserva, així que hi ha 8 habitacions a l'hotel que estan ocupades per altres persones, doncs que tindran uns companys d'hotel particulars durant uns dies. Aquesta trobada ha de servir per donar forma al pla del govern i abordar temes claus com el finançament, els pressupostos de l'any que ve o les polítiques d'habitatge. I mentre el govern socialista reunirà a Poblet, un dels seus socis per la investidura, Esquerra Republicana, continua donant passes cap a la seva reorganització. La fins ara portaveu dels republicans, la vallenca Raquel Sans, va anunciar ahir la seva renúncia a aquest càrrec. Sans va fer aquest pas per integrar-se a la candidatura presentada avui per liderar el partit després del congrés que s'ha de celebrar el pròxim mes de novembre. Sota el nom de Nova Esquerra Nacional, la iniciativa pretén presentar una alternativa a Oriol Junqueras. Tot i la seva presentació oficial, no s'ha donat a conèixer els noms que la lideraran ni quin paper jugarà la cap de llista tarragonina a les darreres eleccions al Parlament. Altafulla haurà de buscar alternatives per solucionar les inundacions de la zona de Baix Amar. Han aparegut restes arqueològiques als terrenys on s'havien de construir les basses i això farà que el projecte sigui inviable. Ara es començarà a estudiar allargar la rasa que fa arribar l'aigua de la pluja fins a la platja. Un projecte, però, que pot trigar anys a fer-se realitat. Gerro d'aigua freda per a les aspiracions d'Altafulla d'acabar amb les inundacions a la zona de Baix Amar a mig termini. L'aparició de restes arqueològiques d'època romana als terrenys on s'havia de construir la principal solució al problema, en forma de bases de laminació, farà inviable el projecte. El passat mes de maig, la Comissió d'Urbanisme de Tarragona va condicionar l'expropiació dels terrenys per fer el projecte a la realització d'un seguit de prospeccions arqueològiques. El motiu, la proximitat de la zona a la vila romana dels Munts. Després de 2 mesos de treballs, una desena de cates han confirmat l'existència de murs i estructures romanes a l'indret. A més, segons els experts, tot apunta que una prospecció més àmplia faria sorgir encara moltes més restes. És per això que per fer realitat el projecte, en el millor dels casos, aquest s'hauria de redimensionar a la baixa, fet que, segons el consistori, ja no el faria viable. Tornar a redefinir la bassa per tal d'encabir-hi la preservació d'aquestes restes, amb la qual cosa molt possiblement doncs, la capacitat de les basses es veuria reduïda i ja eren unes basses que només servien per mitigar pluges amb temps de retorn de 5 anys, per tant pluges no molt intenses, si amb la qual cosa si reduïm la capacitat encara doncs, serviran per poca cosa. Per tot això, ara es començarà a treballar en una alternativa que passaria per allargar el canal de la rasa que desaigua la pluja directament al mar. Una solució que podria ser més àmplia que la que plantejaven les basses, però que fa tornar al punt inicial tot el projecte.
Comencem una mica de zero, aquest és el desavantatge. L'avantatge és que aquesta alternativa doncs, permetria fer front a pluges més intenses, no només a període de retorn de 5 anys, sinó possiblement doncs, a pluges això de 10 o 50 anys, perquè el que fem és evacuar tota l'aigua, no acumular-la. Les notícies han estat rebudes amb resignació i malestar pels veïns de la zona, principals afectats per les inundacions. Reclamen que es faci tot el que es pugui per avançar el més ràpidament possible. Anem a mirar si es pot fer alguna cosa per no tenir un no. Són unes restes que realment d'una importància que es mereix la no construcció de les basses, o sigui, això per una banda, no? intentar transmetre això, i si efectivament doncs, és així, doncs buscar ràpidament solucions alternatives. Els treballs estaven pressupostats a més de 800.000 euros amb una subvenció del Departament d'Acció Climàtica de 300.000 i s'esperava que poguessin estar acabats l'estiu vinent. A Tarragona, Esquerra Republicana ha tornat a reclamar a l'alcalde que convoqui una junta de portaveus per tal que expliqui la seva versió sobre el cas d'espionatge del contracte de la Brossa. Ja ho va sol·licitar anteriorment i des del govern no s'ha convocat aquesta reunió. Per això insisteixen perquè volen que l'alcalde Viñuales expliqui els detalls de la reunió que hi va haver a l'Ajuntament a principis d'any i on presumptament va ser quan es va col·locar el mòbil de la cap del Departament de Neteja al programa Espia. Esquerra també ha lamentat que sigui l'únic grup que ha demanat una explicació a l'alcalde des que el cas va veure la llum i que durant 8 mesos no s'hagi defensat l'atac a la privacitat de la cap tècnica afectada. L'alcalde, ara ja sabem que no tenia el mòbil doncs, punxat, que no, tenia, doncs, no va ser espiat, però sabem que la cap de neteja sí. Per tant, demanem a l'alcalde si es personarà tal com va dir en el cas, en aquest cas d'espionatge. L'Ajuntament, recordem que tots els grups municipals van fer una declaració institucional de protecció i que aquest Ajuntament protegiria i es personaria en aquest cas d'espionatge per defensar la treballadora. Entenem que encara que l'alcalde no hagi estat espiat, això seguirà així. És un helicòpter de salvament marítim fent un rescat davant mateix de la platja de la Paella de Torredembarra. Podria ser real, però es tracta d'un simulacre per millorar la coordinació de tots els cossos que intervenen en una emergència marítima. Durant l'operativa s'han realitzat 3 exercicis de salvament i rescat amb els que podem veure 3 maneres diferents d'actuar en cas d'emergència. Els cossos policials valoren com extremadament necessàries la realització d'aquestes pràctiques per garantir la seguretat a les platges del municipi. Pues bueno, 18 socorristes, dos tècnics de salvament marítim i el suport que tenim, tant sigui dels membres de la policia local i de Mossos d'Esquadra, pues bueno, donem aquest servei que jo crec que aquest any de moment està sortint pues bueno, amb un èxit, toquem fusta, però bueno, esperem que tot acabi bé. El món casteller arriba demà un dels grans dies de la temporada. La Diada de Sant Fèlix d'aquest 2024 té tots els ingredients per convertir-se en una de les més grans de tots els temps. Les colles de Valls arriben a Vilafranca amb els castells sense folre com a principals armes, però sense oblidar les manilles. La Jove de Tarragona podria plantejar-se fins a 4 castells de gamma extra, mentre que els castellers de Vilafranca posen l'objectiu en els 2 castells de 10 pisos. Sant Fèlix tornarà a marcar un any més el primer gran moment de la temporada castellera. A la plaça de la Vila de Vilafranca s'hi reuniran ara mateix les que són les 4 millors colles del món casteller amb un programa inicial que promet emocions fortes. Les prometen els encarregats d'obrir plaça aquest divendres, els locals castellers de Vilafranca. El repte dels verds és majúscul, descarregar els 2 castells de 10 pisos per segona vegada a la seva història.
Els vilafranquins arriben a la cita després d'haver completat ja dues vegades enguany el 3 de 10 i amb bones proves sobre el 4 de 10. A més, volen posar la cirereta completant per primera vegada el monstre del 9 de 9 en forra, una actuació que es convertiria en la millor de la història. Tot i això, volen anar pas a pas. L'objectiu és el 4 de 10. O sigui, nosaltres anem a fer els dos castells de 10, que és el que ens interessa fer, i el 9 de 9 ha aparegut de cop i volta a l'assaig, ha anat bé, les proves han anat bé i ha aparegut allà. En segona posició actuarà divendres les Joves de Valls. Els vermells es presenten a Vilafranca com l'única colla que enguany ha descarregat un castell sense forra i un altre amb manilles. Una carta de presentació que volen aplicar a la plaça de la Vila. Així, el 2 de 8 sense forra i el pilar de 8 amb manillats, ja descarregats enguany, i el 4 de 9 sense forra i el 2 de 9 amb forra i manilles, han de ser els protagonistes dels del carrer d'en Gasó per signar la que seria també la millor actuació del seu historial. Arribem molt bé, jo crec que és molt desitjable poder arribar a Sant Fèlix havent fet gran part de la feina. Si més no, evidentment, treballat ja hi està i jo crec que arribem en molt bon estat. El tercer torn serà per a la colla vella dels Xiquets de Valls. Els Rosats tenen també com a principals objectius els castells sense forra. Tot i que no podran arribar a Sant Fèlix amb el 2 de 8 i el 4 de 9 descarregats a plaça després de les caigudes d'aquest cap de setmana, la bona feina feta als darrers assajos fa que la confiança dels del Portal Nou en aquests castells sigui màxima. La tercera aposta dels vallencs podria passar pel 3 de 10 amb forra i manilles, el que podria acabar de completar el seu millor Sant Fèlix. Segurament ens hauria agradat arribar amb algun castell més descarregat dels molt grans, però bueno, crec que el 4-9 amb quasi descarregat per molt poquet i amb el 2-8 amb algun problemet que ja no ens esperàvem, però bé, així, els castells que portem són els que estem ensejant, els que hem fet, i crec que no em puc queixar de com arribem a Sant Fèlix. I les rondes de castells es tancarà la gran novetat del cartell d'enguany, una jove de Tarragona que torna a Sant Fèlix 5 anys després. Els del Cos del Bou arriben a Vilafranca després d'haver fet el salt la darrera setmana a la gamma extra per partida doble, amb el 2 de 9 i el pilar de 8 amb manillats. Ara volen doblar l'aposta amb castells com el 5 de 9 amb forra, ja intentat enguany, i el 4 de 9 amb forra i agulla. L'última setmana ens ha anat molt bé estrenar el 2 de 9 i el pilar de 8, són dos passos endavant importants i a sobre els hem repetit, i crec que en això la colla s'ha sentit molt bé i llavors hem focalitzat també molt el treball en el 5 de 9 i el 4 de 9 amb agulla. Tot en una actuació que es podrà veure com sempre en directe a través de TAC12 a partir d'un quart d'una del migdia. Festa Major Vilafranca i també Torredembarra. Gairebé 500 corredors han participat en la primera cursa solidària de la Festa Major de Santa Rosalia. Organitzada pel Vall de Malcasats, la cursa de 3 quilòmetres va recórrer els carrers més cèntrics de la vila amb sortida i arribada a la plaça Mossèn Joaquim Boronat. Es van recaptar 2.800 euros que es destinaran íntegrament a la Muntanyeta, el centre de referència en paràlisi cerebral a la demarcació. Hi va haver premis per a tothom, tant per als corredors individuals com per les entitats del Sigui-Sí que hi van participar. Moment ja per fer una breu pausa. La segona part del Notícies 12 dels esports parlarem de la campanya que ha engegat el Club Bàsquet Tarragona per tenir més socis. Ara en té 1.200 i vol arribar fins als 1.500 per encarar la nova temporada a la segona FEB. Els preus van dels 80 euros als 130. I també estarem al Teatre Tarragona, on ha començat a caminar el Festival de Noves Dramatúrgies i ho ha fet amb l'espectacle de segell italià que defineix perfectament el caràcter que vol transmetre un fit que enguany també aposta pels espectacles de carrer i la música, amb epicentre al Passeig de les Palmeres. De seguida hi serem. Fins ara. El Club Bàsquet de Tarragona vol arribar a la xifra de 1.500 socis. Ara mateix en té 1.200. Els del Serrallo han llançat una nova campanya d'abonats per tornar a engrescar a la ciutat i aprofitar l'empenta de la temporada passada. De moment, el primer pas, que era fer una plantilla competitiva, ja està fet. L'aposta del Club Bàsquet Tarragona per competir a la segona FEB, l'antiga Le Plata, és ferma. Després d'un estiu amb molta feina als despatxos, el conjunt tarragoní ha aconseguit formar una plantilla que il·lusiona. El nou projecte de Borja Comenge tindrà fins a 6 cares noves, però també han renovat jugadors amb gran sentiment pel club, com David Fernández, Adrià Duc o Ousmane Endur.
Així, ara només falta tornar a enganxar la ciutat. Es vol aprofitar l'empenta del curs passat, quan l'afició va respondre amb molt bones entrades al Serrallo, tot i els resultats de l'equip. L'objectiu que es marca el club és pujar dels 1.200 socis actuals fins als 1.500. Sota l'eslògan «El Serrallo fem vibrar Tarragona», el CBT ha engegat una nova campanya per fer créixer la seva massa social. Els abonaments per a tots els partits de la temporada 2024-2025, això sí, s'incrementen 10 euros respecte a l'any passat. Qui vulgui anar al Serrallo ho podrà fer des de 80 euros al darrere de les cistelles. A la graderia lateral, els preus oscilaran entre els 115 i els 130 euros. La campanya també inclou descomptes per a jubilats i per als menors de 15 anys. Hi ha temps per poder complir les expectatives. La temporada oficial no comença fins el primer cap de setmana d'octubre. El pivot Juanjo Santana és el penúltim fitxatge del Club Bàsquet Salou, de 2 metres i 5 centímetres d'alçada. Arriba procedent del Càceres de l'Eport, una categoria superior. La temporada passada va disputar un total de 12 partits, on de mitjana va jugar 16 minuts, va anotar 3 punts i va agafar 3 rebots. Després va patir una greu lesió que el va apartar de les pistes. Amb encara 23 anys, Santana aterra el conjunt salouenc per recuperar la seva millor versió. Abans de començar dilluns vinent la pretemporada, el conjunt de Jesús Muñiz anunciarà l'última incorporació. Els salouencs tindran una plantilla d'11 jugadors i una fitxa lliure per cobrir qualsevol imprevist. I diumenge a les 6 de la tarda el Nàstic rebrà la visita del Sestao River. Els de Dani Vidal buscaran el primer triomf de la temporada després de l'empat el dia de l'Ourense, un equip que debutava a Primera Federació. I és que al conjunt grana li costa sumar de 3 en 3 contra equips que acaben de pujar a la categoria de bronze. El Nàstic és un dels equips veterans de Primera Federació. Competeix a la categoria de bronze del futbol estatal des que es va crear ara fa 4 temporades. Amb tot, l'experiència a la categoria i ser teòricament un dels equips grans no sempre dona resultats. Sobre el terreny de joc tot s'iguala i al Nàstic se li entraven canals equips acabats d'ascendir. L'últim empat contra l'Ourense n'és un exemple més, i és que en les últimes 2 temporades dels 18 partits que el Nàstic ha jugat contra equips que havien pujat de categoria, els grana han aconseguit un balanç de 6 victòries, 7 empats i 5 derrotes. La temporada passada, ja amb Dani Vidal a la banqueta des de l'inici de curs, els resultats van millorar una mica amb 4 partits guanyats, 2 d'empatats i 2 més de perduts. Precisament, a qui els grana no van poder guanyar després de 2 empats va ser el Sestao River, el pròxim rival a la jornada 2. Diumenge a les 6 de la tarda, els tarragonins buscaran el primer triomf de la temporada contra un dels equips més humils de la categoria i que ha canviat la plantilla gairebé al complet. Ho hauran de fer de nou sense el suport de l'afició en el segon dels 4 partits que els grana jugaran a porta tancada. Els aficionats es podran tornar a trobar a la pantalla gegant que s'instal·larà al camp annex de gespa artificial. El FIT, el Festival de Noves Dramatúrgies, ja camina. Fins dissabte seran 4 dies amb fins a 13 propostes nacionals, internacionals i també amb talent local. A banda dels espais tancats, el festival enguany tindrà una notable presència al carrer. Els divertits bombers de la companyia letal de Barcelona ruixen els vianants des de la talaia del seu cotxe de dibuixos animats. Els convida a ballar i a xalar per endinsar-se en un festival internacional de teatre de Tarragona que enguany ha apostat per fer-se sentir més al carrer, amb espectacles itinerants, però també amb un espai de trobada ubicat al Passeig de les Palmeres. Al Passeig de les Palmeres cada dia hi haurà música perquè la gent que encara no conegui el FIT i que passi per aquest passeig meravellós pugui adherir-se a aquest festival meravellós. El Festival de Noves Dramatúrgies es va estrenar amb una obra, La Gioia, de la companyia italiana de Pippo Del Bono, que vol definir el caràcter del FIT. Música, circ, tango, dansa, transmeten emocions extremes que van des del dolor a l'entusiasme que fusionen estats d'ànim. És una meravella de funció, portem molts anys darrere d'aquest artista italià i que és un homenatge al teatre, és un homenatge a la seva companyia que ell va fundar fa moltíssims anys i
de la qual en va perdre un membre fa molt poc, i per tant és un homenatge a Bobó, que és un actor de la companyia del Pipo. El Teatre Tarragona es va omplir en el tret de sortida del festival, que va comptar també amb la presència de la nova consellera de Cultura de la Generalitat, Sònia Hernández, màxim representant institucional de les diferents administracions que acompanyen el festival. Una presència que no és anecdòtica, ja que evidencia el posicionament del FIT com un festival de referència. Fins dissabte es podran veure fins a 13 propostes escèniques que enguany inclouen música a les nits. El ritme de venda de les entrades i abonaments, que ja supera les xifres del curs passat, confirma la fidelitat del públic. Doncs precisament el FIT, el Festival Internacional de Teatre de Tarragona, capitalitza la cartellera cultural d'aquest cap de setmana. Ens fixem en algunes de les propostes que inclouen, també amb d'altres de propostes en altres municipis. Alberto San Juan i la Companyia Nacional de Teatro Clásico de Madrid seran els encarregats de tancar els 4 dies del Festival de Noves Dramatúrgies. Ho faran amb una comèdia musical que parteix del mite de Don Juan per aprofundir en la relació entre el nostre present i el cicle que inaugura l'any 1492. Un apropament personal a la Reconquesta, al descobriment d'Amèrica o a l'explosió dels jueus i els moriscos per pensar amb humor com es construeix la masculinitat en aquest territori. Un dels plats forts del festival arriba de la mà de la companyia belga de Wim van de Kaybus. Traces és una coreografia en què el creador mira enrere a les intuïcions de quan va començar la seva cerca cap al drama dels impulsos, cap al joc d'energies i intensitats. Van de Kaybus cerca petjades més antigues que l'home i la seva memòria, per la història interna, per la història que es desplega més enllà de les paraules, que només pot ser explicada a través de la dansa i de la música. Entre les 13 propostes que inclou el FIT, també aposta pel talent local. És el cas de la proposta de Roberto G. Alonso, un espectacle que combina teatre, música i dansa per homenatjar l'art del transformisme i algunes de les travestis més cèlebres de la nostra cultura i escenaris. És un dels espectacles que el festival programa fora de la capital. Més enllà del FIT, el protagonisme serà per la música. És el cas del cicle Jardins Sonors, que arriba a Altafulla amb una proposta audiovisual i musical de la mà de DJ Panko. L'antic membre d'Ojos de Brujo proposa un viatge sonor que va néixer en plena pandèmia, quan Panko, convertit en horticultor, va començar a gravar els sons de la seva experiència a la Terra. Aquest viatge sonor es convertirà en una festa de gran format on la natura i l'art es fusionen en una proposta canalla i despreocupada. A Constantí, el protagonisme serà per les Sabaneres i actuarà el grup més antic de la demarcació que es dedica a aquest estil i que compta amb components del municipi. Olla Barrejada presentarà durant aquesta cantada una havanera dedicada a aquest municipi del Tarragonès. I acabem el repàs a la cartellera endinsant-nos a la Festa Major de Santa Rosalia de Torredembarra, que comptarà amb la música festiva dels Catarres, que passejaran el seu pop folk a l'escenari principal de la Festa Torrenca. Els veïns del tercer que se'm queixen dels teus crits d'ahir. I amb música també va acabar la primera jornada del FIT de Tarragona. L'argentina Belén Natalí va ser l'encarregada d'obrir amb el seu estil reggae combinat amb jazz i ritmes pop la primera nit musical del Festival de Teatre al Passeig de les Palmeres. Avui, doncs, ens acomiadem amb ella i la seva música. Que acabin de passar molt bon dijous. Fins demà. Pa cortar lo que limita y mi cuerpo te necesita, tus caricias y la piel que habitas en mi templo, una velita pa cortar lo que limita. No lo sé, no lo sé, yo no lo sé, yo no lo sé, yo no lo sé.